Hola, doncs Clot Camp de l'Arpa i més cap allà doncs a l'Eixample, que també és la família, i més cap allà però que és molt gran, a veure, en el seu moment començant la consulta hi havia molta gent activada, però veient com està el panorama i pensant que des del 1714 ens trobem econòmicament ofegats, maltractats i que paguem i els nostres diners serveixen per altres coses que no són de casa nostra. Bé, que si és que es necessita, doncs molt bé, però serveixen per coses que són absolutament inútils, com per exemple aquests avis que no van enlloc, i etcètera. I hi ha gent que realment ja n'estatipa que aquí no funcionin les coses, s'hagi de retallar la sanitat, s'hagi de retallar això, s'hagi de retallar allò, i llavors uns xicots que es diuen l'Andreu i la Maria de Siurana van començar un moviment que es diu Diem Prou i que es tracta de pagar els nostres impostos no a l'Agència Tributària Espanyola sinó a l'Agència Tributària Catalana. I amb aquesta finalitat, perquè a més és una qüestió de justícia. Quan el Parlament va aprovar l'Estatut el 2006, es veu que ja hi havia un article que contemplava que l'Agència Tributària Catalana pogués recaudar els impostos. Llavors, com que el poble va ratificar aquest estatut i realment el poble, que diuen que és sobirà, no n'ha ratificat cap més, doncs teòricament aquell estatut està vigent. I agafant-se amb aquest article que em sembla que és el 204 o el 400 no sé quants, doncs llavors es va fer un acte el trimestre passat, quan tocava pagar l'IVA, es va fer un acte que es va fer una sèrie de coses prèvies i llavors es van anar a ingressar els diners en un compte de l'Agència Tributària Catalana i es van anar a presentar els papers a la mateixa agència, amb la qual cosa aquelles noies van haver-ho d'agafar i realment ara els diners són el terrat del nostre govern. Què farà el nostre govern? Se'ls quedarà? Els pagarà l'Estat? Nosaltres volem que se'ls quedi el nostre govern, perquè així, si aquí hi ha tant dèficit de diners i nosaltres tots paguem els nostres tributs, que no és una insubmissió fiscal, perquè nosaltres estem convençuts de que s'han de pagar tributs, però no els paguem allà, paguem-los aquí. I si realment després cal alguna solidaritat d'alguna mena, doncs ja es farà. Però de moment paguem-los aquí. I després també resulta que ara vindrà el pagament de l'IRPF i es veu que hi ha en l'Estatut i tot, però una cosa vigent, es veu que hi ha un acord en què el govern ja pot recaudar aquests diners de l'IRPF, però de moment no ho fa. I el que cal és que el nostre govern posi en funcionament aquest acord i ja reculli ell mateix els diners de l'IRPF. I esclar, hem d'apretar tots una mica perquè el govern i les institucions catalanes que hi ha, fins i tot les de la societat civil que no s'acaben de moure, doncs empenya perquè tota aquesta gent es mogui i finalment el nostre govern hagi d'adoptar aquesta posició, la de recaudar els impostos. I després ja veurem. I llavors, ja veieu que ara hi ha això del no vull pagar, que també el govern sembla que té por, no fa res, doncs no, hauria de posar-se al nostre costat. I nosaltres hem d'empènyer perquè això passi, perquè tothom, una mica d'empenta de tothom, i a veure si finalment el govern decideix a fer el pas. Perquè això que hem penjat aquí és una cosa que la podríeu mirar, un altre dia la farem més gran, és del 1891 i aquí, si us acosteu ja veureu que en aquell moment, quan hi havia un tribut d'alguna cosa, es diu cada espanyol no català paga 2,08 pessetes en aquell moment, cada català 4,78.
Llavors, per quilòmetre quadrat, un no català paga 69,40 pessetes i un de Catalunya 273,70. Vull dir, això continua més de... Per tant, ens hem de plantar. I llavors hem de tenir com a objectiu unir tots aquells que vulguin participar d'aquest moment de crisi, de canvis, que necessita una acció urgent per salvar el país. Hem de seguir sumant ciutadans, hem d'anar tots junts, tots alhora, deixant de banda personalismes, rancúnies, buscar tots els punts de trobada. Volem que aquest país tiri endavant i amb aquestes accions s'ha iniciat un camí que no té marxa enrere. Anirem més o menys ràpids en funció de la decisió dels ciutadans. Només depenem de la valentia i fermesa del nostre poble, perquè tant els que són nens i resulta que falla a l'escola, que sembla que trontolla l'escola pública, com els que són joves i no troben feina, i els que ja són grans, tots, tal com va dir el doctor Broggi i l'Heribert Barrera, tots tenim pressa, molta pressa.